Tu eres d'aixòs que dius, papà, mamà, vull ser artista. Sí. Sí. Però no és que ho deia, no és que ho deia, és que ho feia. La vida m'ha portat a... M'estava mostrant el camí, però costa molt, Hi ha un romanticisme en això de mi sueño hecho realidad. No, és un treball, o sea, no és un sueño hecho realidad. Són molts anys de treballar, de sacrifici, de deixar moltes coses en el camí, però val la pena? Sí. Pues sacar el que dic jo i és com, és que sense això me muic, és que jo necessito això, és la meva vida. Per primera vegada faig de malo, però de malo, no de malo, de malo, de... De malo malíssim. Però de malo, de molt malo. Sempre faig del simpàtic, el que fa el graciós, l'amable... Sempre que faig una obra de teatre, acaba que la gent dient que guai, que alegria, que no sé què, com que m'abracin tant. Ara vull que no, vull que em diguin... Si poguera, sí, si poguera... Vull que d'això, això és el meu propòsit. Bé, i tornem al nostre raconet de calma, de tranquil·litat, de pau també, per dir-ho d'alguna manera, estem en sense pressa, i bueno, doncs ara podríem parlar perfectament d'interpretació, de música, de dansa, i aquestes tres disciplines en la mateixa persona. Bueno, jo vull adelantar-vos ja que este convidat segurament ja vos sona la seva cara, perquè potser l'heu vist al cine, o potser l'heu vist a la tele, o potser l'heu vist a qualsevol gran teatre de Madrid, perquè és que este xico ho té tot. Mira, vaig a dir-ho, és un xico de revista també, per què no? Bueno, estem amb Andrés Navarro, benvingut Andrés. Moltes gràcies. Bueno, jo crec que seria difícil... Andrés actor, Andrés cantant, Andrés ballarí... Pues tot. Tot en uno, això és perfecte. Bueno, Andrés, conta'm, tots sabem que estàs triomfant ara mateix a Madrid, poder trobar una miqueta totes aquestes nominacions que has tingut, papers que has interpretat, seria relativament fàcil, però jo vull que ens contes qui és realment Andrés, el que tenim així sentat amb nosaltres. Bueno, moltes gràcies, antes de res, per convidar-me a esta xerreta. Pues Andrés Navarro és un xic de la Pobla Llarga, Ribera Alta, comarca de la Ribera Alta, i és un xic de poble molt amic dels seus amics, molt familiar i que des de ben menut, sabia que volia ser artista. Entonces, treballant i molt d'esforç i sacrifici, estem aconseguint aquestes metes que des de menut les imagines i estan complint-se. Que guai. És bonic, perquè al final és com... Des de menut jo sabia el que volia i allà estem, és guai. Bueno, Andrés, i conta'm, parlem ja de quan eres menut, per exemple. Els teus records de la infància, on estan lligats? Quins records tens? Doncs mira, artísticament he tingut la sort de néixer i créixer en una família i en uns amics que sempre m'han ajudat i m'han apoyat en tot el que he volgut fer. Per exemple, quan jo vaig començar ballant, m'agradava molt, tinc vídeos, quan tenia 2 o 3 anyets que jo ni recorde, i amb els meus cosins, els meus pares, els meus tios em gravaven ballant, jo ballava. I en 6 o 7 anyets, 8 com a molt, em van apuntar al Conservatori de Dansa de Carcaixent, on vaig estar uns anys, però jo volia, era dansa clàssica, ballet, però als 2 o 3 anys jo volia marxar, com jo deia, jo necessitava més moviment i vaig començar a ballar a altres disciplines, altres modalitats de ball i bueno, per aquesta part la infància és molt feliç perquè he tingut la sort, com t'he dit, que artísticament m'han permitit poder formar-me. He tingut aquesta sort. Tu eres d'aixòs que dius, papà, mamà, vull ser artista. Sí. Sí, però no és que ho deia, és que ho feia, ja. Vull dir, no és que volia, jo ja ho feia, en qualsevol moment, sigui a la falla, a la meva falla hi ha playbacks, spellbacks de les festes dels pobles, a la mínima que hi ha en les carnestoltes, en les fi de curs de l'escola, a la mínima que es podia cantar, ballar, fer alguna cosa artístic, jo estava, jo volia. I no... Sí que en uns temps, anem a ser realistes, és 90, doncs sí que potser n'hi havia gent que era un poc... Avui en dia qualsevol persona pot fer el que vol i està molt en societat, està molt... encara queda molt per fer, però està més acceptat. Però un xiquet de 7 o 8 o 10 anys que fa això artísticament en un poble, doncs és un poc més... Entonces sí que n'hi havia moments durs i complicats, però com t'he dit, tenia la sort que tenia a la meva família sempre amb mi.
i els meus amics. Vaja, que n'hi havia prejudicis que avui en dia ja estan mitjanament superats, però que en aquell moment podien ser durs per a un xiquet. Sí, per supost. És més, jo ho he viscut, jo he viscut estar, veure com estan riguent-se o burlant-se de tu simplement per ser un xic que està fent algo que no té que fer-ho perquè és un xiquet, saps? Jo crec que ara no riurien. No. Jo crec que ara mateix... No, però on has arribat, vull dir? Ja, pot ser. Potser el riuries tu. Això també. També està bé recordar-ho. Sí, no està... Jo sempre ho dic, sempre que em fan alguna entrevista o alguna cosa, sempre dic que el tema del bullying estem molt conscienciats avui en dia, però tota la gent que hem viscut els 90 i més, i els 80 i 70 i anteriorment, per supost, era molt complicat i era molt difícil i n'hi ha que dir-ho i n'hi ha que intentar ser valents per a que erradicar això. Jo crec que, a banda d'això, nosaltres tenim la sort de que al viure en un poble, potser sí que siga una miqueta, pot ser cruel, però sempre tenim eixa pinya, eixe grupet d'amics, tan amics, que estan per damunt de tot això, i, bueno, al final se supera. Volia saber, per a que ens contes, el teu raconet preferit de la infància. On anaves tu normalment? Per exemple, arribava a Pasqua, arribava a l'estiu, arribava... Pues, a veure, arribava l'estiu i Xeraco, la platja de Xeraco, era l'estiu. O sigui, en els pares, en els amics, en la família. Però ara que és curiós perquè ara que, parlant de lo d'abans i diguem-me això, pensant, crec que el meu rinconet era la meva habitació. Però saps per què? Perquè jo em tancava i feia les meves performances. O sigui, jo tancava i ficava la música i cantava, ballava, feia les meves escenes, em disfressava, feia d'un, feia d'altre. O sigui, això és el que feia jo. És més, jo pensava, ara que ho dius, jo estava a l'escola i quan sonava el timbre jo pensava, vale, jo ara vaig a casa, faig el deure i berene, que això no va que fer-ho, i després pensava, després tindré un parell d'hores per mi per fer les meves coses. I m'estacava en l'habitació i jo m'imaginava en el jo què sé, en un estadi davant de 40.000 persones fent el meu show. Sí. Ai. Sí. Bueno, a dia d'avui tens ja una trajectòria ja ben consolidada, has interpretat papers protagonistes en obres de teatre, has aparegut en el cine, vull dir, en sèries també de la televisió. Clar, tot això era el somni de quan eres xiquet, però tots tenim uns inicis. Sí. Vull dir, els teus inicis en el món artístic pot ser, no sé, em sona a mi d'algo que remuntaren al tema de les orquestes? Sí. Que tanta vida ens donen per ací, per aquesta zona. Sí. Vas ser cantant? Vaig ser cantant, vaig començar cantant en orquestes. Sí. Tot va ser fent una... Això també és molt curiós. Tot va ser... Jo vaig començar a cantar perquè em vaig presentar a un càsting d'un programa molt conegut i en aquesta cola d'aquest programa on ficaven pegatines, ahí em van ficar una pegatina i un home em va veure i em va dir, jo tenia 16 anys, i em va dir, tu vols cantar en una orquestra? I jo, com? I jo, però sí. I jo dic, bueno, mira, si vols, no sé, en 2 dies o 3 dies faig un càsting en tal lloc de València, tinc el meu telèfon, si vols vindre toca'm i fas el càsting. I jo, bueno, vale. Doncs jo vaig arribar a casa, la sort que tinc, i quan t'ho vaig contar, mon pare, que sí, ma mare, que sí, i el meu germà, però tu cantar? Vull dir, és que tu balles i... No, tu... Jo, sí, vaig, que sí, bueno, vaig a provar. I recordo que em va portar el meu germà. I quan jo arribé a la prova, ja eren, què sé, 20 i pico, 30 i pico xics. Això per a l'orquestra? Sí, 20 i pico. I me'n recordo que era en la planta baixa d'un hotel de València. Era el càsting, que estava ahí el pianista, estava l'orquestra, estaven els músics preparats per a fer els 4 temes que ens havíem manat a cada un. I jo vaig arribar allí i veia tota la gent, que és el que faig, que el que se fa, calentar, fent exercicis vocals, i jo feia, però aquesta gent què fa? Jo no entenia res, jo veia, aquesta gent què fa? I ens dic al meu germà, anem-on, perquè jo vaig a fer el quadre, vull dir, és que no, jo... Però tu no t'ho has preparat, però tu, que sí, però que no, que anem-on, que això... Hi havia professionals que anaven a fer el càsting i jo encara no ho era. Total, que entre i... Entonces, hola, ¿cómo te llamas? No sé qué. Entonces dic el meu nom, agarrar el micro, encara jo de fer tant de playback i de ballar tant, i aquesta soltura o aquesta cosa d'agarrar el micro i fer els moviments tot, jo tenia això, però el problema era... Tu tenies un màster? Sí, però havia que acabar cantar en directe, jo no estava acostumbrat a cantar en directe. Aleshores, comença la cançó que recorde que era... No recordo quina era, no sé si era Buleria? Era Buleria o alguna de Bisbal, que jo som molt bisbalero, o sigui, jo de menut imitava molta Bisbal. Clar, m'imagino que les teves performances no faltaria... Per supòs, jo em ficava la peluca de Recitos i tot, en ma casa, sí. Total, que
que comença a cantar buleria i als 30 segons l'orquestra a mirar-se perquè jo vaig fer, dic, em vaig transformar, com sol passar. Vas anar a la teva habitació. Sí, quan vas començar el tan, tararan, tan, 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 exacte, jo vaig dir, fuà! Entonces vaig dir, hasta sí, vaig començar pa amunt i pa cavall i de 4 cançons comença el jefe de l'orquestra. Ja està, para. Jo dic, hòstia puta. La que he liat. La que he liat. Para. ¿Cuántos años tienes? Yo 16. Vale, ¿con quién has venido? Con mi hermano, que es mayor de edad, tal y cual. Vale, ¿con quién tenemos que hablar? Me quiero quedar con él, vamos a hacer la temporada de verano. Y Samuel me pero vamos a ver, digo, espera, que tenemos que... Lo hablaremos en casa. No, yo te lo cuento todo a ti, que así que eres el mayor, mon germà té 6 anys més que jo. Aneu a casa, o parleu i tu me dius alguna cosa. Claro, jo flipava, el mon germà flipant de dir, però què conyos, com acabes de cantar? Vull dir, per què has fet això? I entonces me va arribar a casa, me va explicar tot això, era el mes de, jo què sé, pues què seria, no recordo quan seria, però jo estava estudiant, vull dir, era com, ma mare, però no, amore, però que tens 16 anys, però a on vas? A fer això, fer allò, i mon pare, el xiquet. És l'estiu, el xiquet, que menú d'estiu, ma mare, tot l'estiu de girar jo i de girar meus pares, Paula anava a pobles darrere, perquè ara jo no conduïa, em portaven a València a assajar, jo no tenia, l'ensayo era en una nave d'un polígono de València, jo no arribava al tren, entonces me tenien que portar, bueno, una moguda. I els bolos i a tot. I els bolos i a tot, i pues quedava una xica de Carcaixent, que era bailarina, entonces me n'anaven ella, m'arreplegava i me n'anaven ella als bolos. La qüestió que vaig començar aixina i a poc a poc, em vaig apuntar les classes de cant perquè jo no tenia ni puta idea. Ui, perdó. No tenia ni idea. Perquè jo no tenia ni idea i entonces vaig començar a classes de cant i així va començar el món de cantar. I vaig començar a 6 anys d'estar en una orquestra, l'any següent i l'altre en una altra, i ja, pues, tu ja saps que les orquestres una cosa va portant una altra. I estàvem en el món orquestil, va arribar el moment, bueno, realment això va ser antes. Quan estava en aquesta època vaig fer un anunci en les redes socials que ficava buscamos actores para una película, que és la primera que vaig fer en el cine, casting tal dia en les Torres de Quart, en les Serrano de Quart, en València, bla, bla, bla. I jo, doncs, vaig. T'apuntes a un bombardeig. I jo m'apunte, i jo vaig. I el mateix, ens en veuen, em fan una proveta i de veure no sé què, fes con no sé cuántos, digues esta frase y enciendo la chica. ¿Hasta qué hora puedes estar aquí? Digo, yo tengo todo el día. Digo, yo no tengo nada que hacer. Eso serían roles del matí. Digo, es que el rodaje para tu secuencia sería tal hora, y mañana me diu les seqüències i dic, vamos. Contant-me. O sigui, en principi no tenia ni que parar i que acabes de dir 4 o 5 frases en aquest moment. Sí. I això, vull dir... Que la teua vida ha sigut, que ha anat portant-te. Al final, tu tenies molt clar el que volies, però sense tornar-te loco, diguem, buscant oportunitats, han anat també a aparèixer. A veure, algunes d'elles han anat apareixent, altres t'hauran costat més, òbviament. Sí, la vida m'ha portat a... M'estava mostrant el camí, anava a dir-ho així. M'estava dient, mira a veure, perquè mira això, tu t'agrada, per neixint, però costa molt, Vull dir, quan estàs en València, totes ho veus com... Perquè en València ens coneguem tots, és algo més... Però quan jo me vaig anar a Madrid i vaig veure que allí era uno més del... No del montón, uno més de los 350.000 millones que hay de artistas, actores, cantantes y bailarines y de todo, y era como... Ara què fem així? Claro, i que no era... És un altre caràcter, és un altre... Tu arribes, no sé, és un altre món. Entonces jo vaig... Dime. No, però Andrés, què és el que et va motivar a dir me'n vaig a Madrid? Tenies alguna oferta? Va ser llançar-te l'aventura? Va ser que jo pensava... Mira, quan vaig estar en Canal 9, en l'antic Canal 9, que era un programa que es deia Un beso i una flor, ahí vaig concursar. Aleshores, ja havia estat, jo tenia com 20 anys, ja havia estat en una orquestra que era com de les més top de Comunitat Valenciana i d'Espanya. Havia estat en el programa, havia participat ja i era com, què faig així? Era com, ja jo sentia que me quedava, que volia més. Entonces sí que vaig començar a fer uns càstings, vaig estar com un any o dos anant i tornant de càsting per això, càsting per allò, càsting del musical càsting d'això. I anava, tornava, feia l'audició, tornava, però tota la gent que anava conmigo me deia, es que si no vives aquí, o sea, tienes que hacerte tu círculo aquí, tu gente aquí, tienes que estar aquí, bla, bla, bla. Entonces va haver un moment que en aquest moment personalment
era com, ara, o ho faig o me'n tinc que anar. I molta gent, família, amics em diuen, vés-te'n, ves, si no, no ho faràs, el quedaràs així. I, clar, jo també pensava, si me quedo així, què continuï cantant en orquestes? O què continuï... O sigui, és que no... Cosa el demanava més. Sí, me demanava molt més. I a part, jo arribava a Madrid, o sigui, quan jo estava per Madrid i anava per Gran Via, era com dir, és que jo vull que estar així. Vull dir, jo veia els musicals o una obra de teatre i jo pensava, és que jo vull que estar així. A part, jo volia viure ahí. A part de treballar en això i estar ahí, a mi Madrid m'agrada moltíssim. Jo havia viscut en València 2 o 3 anys i se me quedava també curt. Se me quedava ja poca cosa, no per res, sinó perquè és com arriba un punt que València per a mi és un poble gran, un poble molt gran. Entonces, i tots els que estem en València som dels pobles que estem en València. I era com dir, però és que estic ja a so, entonces... Laboralment necessitaves algo més, o sigui, professionalment dius algo diferent, algo més. Totalment. I és veritat que m'apeteix mogolló, vaig fer una sèrie així en Apunt, en València, i vaig estar així com un mes i m'va encantar, i m'apeteix altra volta, o sigui, en la meva representant no para de dir-li, m'agradaria ja que hiciera algo en valencià, o sigui, alguna sèrie, cine o alguna sèrie en valencià, així en València, poder vindre una temporada. Una sèrie pot ser un mes, 2, 3, 4 més, no. A no ser que siga una sèrie de regular, episòdic, que potser tens que estar així, viure així, durant X mesos. Ojalà sigui la sèrie. Sí que és veritat que jo, això, si és temporalment m'agrada, si és temporal, si me digueren, pues això durant 8 mesos, perfecte, però en València ja a mi m'encanta viatjar i m'encanta quan vaig de viatge, per exemple, la meva ciutat favorita és Nova York, i quan vaig estic potser 3 setmanes o un mes i pico, que quan vaig sol anar una volta cada 2 anys com a molt, i estic un mes formant-me en superescoles d'allí, i és que m'has de dir, és que veus, m'encantaria que m'hiciera així algun projecte de X temps. No per a viure, a mi per a viure on estic, però a mi si me diuen Nova York 2 anys, París 1 any, on siga, m'encanta. O sigui, m'encanta aquest canvi, aquest viatge, m'encanta. O sigui, m'agrada mogolló. Per això, i és algo també que entra en el món artístic, en la nostra... Jo conec molts companys que no abandonen, però sí que es queden pel camí, però potser per això, perquè s'agrada una estabilitat, s'agrada estar en un lloc, i jo això ho odie. O sigui, això a mi no m'agrada, inclús quan ara he estat 4 anys quasi en un musical i superbé, però sí que ara he canviat i sí que ja arriba un punt que dius, otra cosa, saps el que vull dir? I això ho parlen la majoria d'actors i mos passa a tots. Vull dir, fem una funció, fas el personatge i quan el tens superfet, és com, dius, vale, soc actor per això, perquè un dia vull ser metge, un dia vull ser abogat, un dia vull ser pobre, un dia vull ser ric, un dia vull ser malo, un dia vull ser bo, saps? Clar, és que necessiteu aquesta evolució, aquest canviar de personatge, explorar altres rols, diguem, altres... I després, el que te nutreix com a actor, les vivències, o sigui, el que te fa, per almenys des del meu punt de vista, com jo treballo, és la vida. O sigui, a mi la vida és el que me dona les vivències, és el que me dona les experiències, és el que me dona la ferramenta per a treballar. Entonces jo, quan faig un viatge, quan estic ara així parlant amb tu, quan veig a la gent, quan conec a gent, tot això és vida, és material per a mi, per a poder treballar, en tots els sentits. Mira, parlant d'això, tu creus que el fet d'aquest caràcter de valencià, de ser valencià, és el que fa ser possiblement especial a l'hora de ser actor? Doncs, bueno, pot ser, o sigui, sí que tinc alguna cosa especial, bueno, tots som especials, tots tinguem alguna cosa, però sí que és veritat que tinguem una alegria o una cosa, que hi haurà valencians que no, està clar, però sí que tinguem un desparpajo, no dir-ho així, i una meva per caràcter, perquè em ve meva de caràcter, i l'altra d'esta cosa valenciana que jo no em vaig donar compte fins que te'n vas. Jo estic visquent ja a Madrid molts anys i quan torno i veig el poble, veig els meus amics o veig pel poble i dic, mare meva, quan la gent es comença a saludar-se pel carrer, jo... I aquesta fusivitat, ja! Aquests xillits, o jo m'envien vídeos o àudios dels meus amics i jo dic, i em fica a riure i em diuen, de què te rius? O quan vinc al poble i estic en el bar del poble i estem xerrant i potser algú diu alguna cosa i jo me ric i dic, què he dit? I dic, no, és com ho has dit. I em fa molta risa, o sigui, em fa molta gràcia. I a mi ara, quan veig això, ara me fa gràcia. Són peculiars. Sí, són peculiars. I sí, crec que sí que
Sí, perquè sóc una persona molt risuenya. Això solen dir-me a Madrid quan vaig a una audició, quan estic coneguent a gent, doncs em diuen, ai, mira, una volta em va dir en un càsting em va dir uno dels que estava, no era ell el director de càsting, però sí que estava com, sí, les 3 o 4 persones que estaven en la taula, sí que em va dir que no deixarà mai, va dir, no deixes mai de somriure, o sea, no, em va dir, no, és que no me'n recordo la frase, sí que em va dir, nunca pierdas la sonrisa, o algo així em va dir, però després a parlar amb mi i tal, i me va dir que ell se referia a aquesta actitud meua de estar com obert o dispost a escoltar, a recibir, a donar, saps? I sí que crec que sigui així, perquè me passa. Al principi vas assustat, sempre tens aquests nervis del càsting, però hi ha una cosa que a mi me mola, aquesta cosa que te fa, que sents, quan, per supost, quan vas eixir a l'escenari, que vaig a dir-te jo tu, però en l'audició, quan vas a fer el càsting en l'audició, hi ha una cosa per dins que és el que te fa que isca com is. Hi ha gent que jo ho controle, hi ha gent que això li perjudica. A mi m'agrada. Aquest nervioset és el necessari per a que isca tot bé. Sí, inclús també, jo, el musicòleg i la musicòloga, en teràpia, hem arribat a la conclusió, ells des del principi ho veien, que aquest nivell de nerviosisme, adrenalina, a mi me manté, però per la vida. I me passa, Vull dir, hi ha gent que diu, me'n vaig 4 o 5 dies a la muntanya i vol silenci, i a mi això jo em posa negre. Vull dir, jo puc fer això una vesprà, o un dia. Cadascú a la seva mesura. Però al segon dia, la gent que s'agobia, moltes més tot el contrari a mi. Quan va a Madrid, per exemple, diu, és que jo no puc això, els pitos, és l'ambo. I a mi, quan jo estic agobiat en casa de Madrid, me'n vaig a Gran Via. I jo necessito, jaleo, la gent diu això, i me fique feliç, és com dir vida, de repente és com si digueren, per arriba, a vivir, saps? Tot l'altre a mi massa calma, jo en teràpia pensava que això em perjudicava, aquest punt, si dones compte són nervioset i tinc aquest punt d'ansietat i tal, però jo pensava que em perjudicava. Però hi ha un punt que ells me diuen, no, és que tu necessites tindre aquesta cosa de... Mare, diu, és que sempre vas corregent, sempre vas a 1000 coses, això, jo no sé què, em fiques nerviós, i dic, és que si no ho faig així, soc jo el que no estic bé. Jo necessito agarrar la gent i dir, no tinc això, no tinc això, tinc que anar així, me mires això, m'encanta. Bueno, Andrés, una vegada t'han donat ja un paper en una obra, una pel·lícula, una sèrie, en el que siga. Com és aquest procés de clavar-te dins d'aquest personatge? Vale, pues normalment fas un anàlisi de text, o sigui, anàlisi de text del guió, almenys jo ho faig així, de lo que és el guió, de lo que és el text, i després fas un anàlisi del personatge, qui és, d'on ve, a on va, què li passa, el per què, te fas moltes preguntes del personatge. I per a la creació del personatge, la meva manera de treballar és què aporta jo al personatge, què té Andrés, què tinc el personatge. I per això és el que te deia antes de les vivències. O sigui, hi ha una frase que es diu ser antes que actuar. Entonces, està clar que si em toca ser un asesino, no tinc que matar algú per a saber què sent un asesino, ¿vale? Però podem substituir aquesta sensació de ràbia, hi ha moltes maneres, inclús fer un treball de camp, això ja és meu, hasta on puc arribar, puc conèixer, tinc algun conegut, que tingui un conegut que hagi fet això o que tinga... O sigui, jo vaig investigant, saps? Per exemple, jo quan vaig fer un personatge en una obra de teatre que moria d'ELA, de l'enfermetat, i jo tenia l'ELA, i clar, a part de veure molts documentals, molta investigació per internet i tal, jo vaig anar a una associació i vaig estar parlant durant molt de temps amb gent afectada per aquesta malaltia, que tenia l'enfermetat. Entonces jo feia això. Entonces jo el que feia és observar-los, preguntar-los, me dient... Entonces jo recordo que després d'una funció d'aquesta obra de teatre, una dona, emocionada, va venir a mi, em va abraçar y me va a decir, es que mi marido falleció de esto y acabo de ver a mi marido. Wow. Entonces, claro, és veritat que hi havia un treball físic, perquè arriba un moment que el treball és físic molt gran, però és segons el personatge. Però per a preparar un personatge
per a crear-lo, també és veritat que hi ha diferència. Si el tens que crear, moltes vegades te diuen les pautes i moltes vegades és fer d'algo que té que ser així. També es depèn del director. El director moltes vegades te diu això ho vull que així, així, així i així. Molts directors també el diuen crea, proposa'm, com ho veus, com tal. I després està el treball tècnic. El treball tècnic de dicció, de respiració, de moviment, per exemple, el vestuari és molt important. Jo, per exemple, noto molt, segons el calçat, el personatge que du el calçat, com maneja d'una manera o una altra. I això em porta el moviment corporal, em porta a parlar d'una manera, a interpretar d'una altra manera, a mirar d'una manera. No és el mateix que quan tu te fiques en un uniforme, per exemple, de policia, a tu ja te dona una seguretat, algo que ja te posa en un lloc per a tu interpretar. No és el mateix que si tens que fer d'una persona que viu en el carrer o que té un problema d'addicció, doncs tu van a vestir, te van a caracteritzar d'una manera que això ja te porta a un lloc a que tu te sengues d'una forma o una altra. Uau, és que, clar, és desconegut per a nosaltres que no estem clavats en aquest món, el fet de dir, ostres, com arriben a aquest punt d'interpretar algo i fer-ho tan real, que és que això és el misteri de ser artista. I jo volia saber alguna anècdota així entre bambalines, alguna anècdota que tingués? A veure, tinc diverses. La que digues, em vull de risa ara mateix. Uf, no, però és que deixes des en plena funció, caure't la peluca en algun moviment i quedar-te pelat en l'esta i fer, sí, de trencar-se, destacar el peu en un forat i barbaritats. Coses del directe. Coses del directe, puc contar-te barbaritats que dius que jo he arribat a trencar un escenari, jo he arribat a fonar un escenari, vaig trencar l'escenari i em vaig estacar, vaig quedar estacat. I la gent aplaudia, no? I la gent pensava que era un efecte de la funció. O sea, i això, o sea, sí, podria contar-te, sí. Ai, per favor. Però una anècdota així... Mira, tinc una anècdota molt guai. Tu te'n recordes d'una sèrie que es deia Nadas para siempre? Sí. Vale? Sí. Pues aquesta sèrie que jo estava, que ma mare no em deixava veure-la perquè nosaltres érem menuts. I no em deixava, i la feien al migdia, i la feien, jo recordo que ho fèiem mentre que dinàvem i jo antes d'anar al col·legi, recordo que jo vivia a 50 metres del col·legi. Apuraves. Entrem a les 3 i la sèrie s'acabava a les 3 menys 2 o menys 3, antes de les notícies. Entonces jo agarrava la motxilla, no volia cobejar a la mare, però jo me la veia així a trossos, tal i qual. I els protagonistes li diuen Adrián i Natàlia. Jo estava enamorada de Natàlia, jo volia ser Adrián tot el rato. I al cap de 20 i pico d'anys d'aquesta sèrie, un dia en casa, un company em diu, Andrés, hay un casting para esto, te voy a pasar la información y tal, y el contacto de la persona que lo lleva, el productor, y le mandas el material, y bueno, te pones en contacto con él, y yo, vale. Entonces, me crida ese productor, yo le paso el teléfono, me crida el productor, i jo dic, la veu, dic, esta veu em sona mogollón. Jo dic, esta veu em sona mogollón. Jo dic, bueno, pues guárdate mi teléfono, tal, y mándame por WhatsApp, currículum, un reel, vale. I jo dic, vaig a veure, dic, me sona mogollón, i m'aixia la foto, però no veia tal. I quan vaig a fer l'audició, que vaig acabar fent aquesta obra de teatre, qui era? Adrián, en serio. El protagonista. I clar, jo li vaig quedar de... Dic, tu eres Adrián? Que jo em vaig dir, dic, tu eres Adrián? Diu, no, jo soc Carlos, és el nom d'ell. Sí. I jo dic, però és que tu eres el protagonista de la sèrie. Jo quería ser como tú de pequeño. I dic, o sea, va ser superguai, perquè vaig fer un directe en Instagram de dir, o sea, recordeu de la sèrie no sé què, i te diré, sí, pues mira que tinc quasi tal, i ell és productor, i té una productora, i va ser superguai, i vaig pensar que a la vegada en aquesta sèrie salia Daniel Dijes. Pues Daniel, siguem molt amics, i em està compartint escenari, ell feia de Galileo fa 20 anys en Will Rock You, que és el personatge que he fet jo durant aquests últims anys, i ell està en el mateix teatre que jo, aquests últims anys, fent el seu show. I en el camerino nos saludàvem, ella acabava, jo començava, viceversa, i el dia també dic, tu sabes que jo de pequeño flipava contigo, i con... o sea,
y él sí, qué guay, no sé qué, o sea, ahora siguen companys. Entonces dic, hòstia, qué guay la vida. O sea, que yo lo que veia quan era menut, que veia a actors, a cantants, artistes de tal, que ho veia com, buah, i ara soc companys, o sigui, són els meus companys de professió, i això és molt guai. Això és una anècdota molt guai. Tu eres conscient que hi haurà molta gent que li passarà el mateix amb tu? No, encara no, però soc conscient d'això. Però li passarà, vull dir, arribarà un dia en què un xiquet jovenet arribarà a dir «Ostres, eres Andrés, eres el que feia, no sé, el protagonista de Oliver Twist», o no sé. Sí que és veritat, mira, ara que has dit això, quan jo arribo al poble soc Andrés el de la Pobla, però és que tenen ara 7, 8, 10 anys, sí que me miro, els pares sí que es diuen «Mira, és Andrés i està a Madrid», i me presenten com si fora jo, i clar, els xiquets quan me veuen és com, eres famós, no sé què. I els demanen fotos? I una foto o no sé què, i me sent com que és com que jo soc de la pop, que jo soc d'ací de que mica cosa de ta casa, vull dir que soc amic de ton pare o de ta mare, saps? I un xiquet que va vindre a veure Will Rock You, a l'acabar, em vaig emocionar i tot en aquest moment, damunt era xicotet en el tele així narrat com jo tal, i tenia 7 o 8 anys. Farà 2 o 3 anys em va dir, yo también canto, tal, no sé qué, y me diu, me acaba de decir que quiere ser de mayor como tú. No le vaig poder ni contestar perquè em vaig emocionar mogolló. I li vaig dir, que tu quieres ser actor también, y dice, sí, tal. Pues acabo de decir en una peli. ¿En serio? Wow. I estava jo veient la peli, una sèrie, perdó, estava veient una peli, una sèrie en una plataforma i de cop ara dic, però és el xiquet? I el busque i estava en Instagram, ho seguim i vam parlar i dic, és que estic flipant, vull dir, és el xiquet i també comença a treballar en un musical ara a Madrid el xiquet. Vull dir, és com dir, perdona? O sigui, este xiquet fa 3 anys em va dir, quiero ser como tú, i estava formant-se i està allà, i va ser molt guai, i ara que has dit tu això, pues sí, jo no soc conscient encara d'això, jo me considero un xic de la Pobla. Bueno, però el xic de la Pobla que ha estat nominat a millor actor, vull dir-te, en el musical, o sigui, poca broma. Sí. Pareix que no, però les coses van agafant forma, van sentant-se, i anem a parlar de futur, perquè ara el futur es diu Oliver Twist. Ara el futur actual es diu Oliver Twist. El musical. El musical, Oliver Twist, el musical. Faig 2 personatges, el senyor Bumble i Bill, que m'encanta perquè uno, o sea, per primera vegada faig de malo, però de malo, no de malo, de malo, de malo malíssim. Però de malo, de molt malo. O sigui, però m'apetia, perquè sempre faig del simpàtic, el que fa el graciós, l'amable, l'enamoradizo, i ara faig de... Uau, un repte. Però m'apetia. És més, era una de les parts per canviar un poc de... Portava fent de protagonista de Galileo en We Will Rock You uns anys, i un poc la balança que em va eixir aquesta oportunitat de canviar va ser per dir, buah, és que m'apeteix fer això. És que m'apeteix fer això, per lo que te deia, o sigui, m'apeteix molt, és un personatge, és Bill, no sé si coneixes l'obra d'Oliver Twist, que és el que acaba matant-lo, acaba matant, o sigui, no és malo de que se odia a los niños, no, és malo de que és molt malo. És més, no, és la cara d'ell durant 2 hores d'obra de teatre és... O sigui, és de que tu estàs veient, no està bé. O sigui, tu estàs veient, o sigui, el meu propòsit és que la gent m'odia. O sigui, sempre que vaig faig una obra de teatre, acaba que la gent és com acaba, ai, que guai, que alegria, que no sé què, com que m'abracin. Ara vull que no, vull que me diguin... Si poguera, si poguera... Vull que d'això, això és el meu propòsit. Mare meva. M'imagino que estaràs fent un treball més costós, diguem, perquè estàs eixint de la teva zona de confort. Sí, sí. Pel que dius que tu crees aquest personatge i t'impliques molt en... Sí, moltes vegades a mi, per exemple, me diuen és que quan t'enfades fas gràcia, com siguin graciosos, a mi per això volia fer-ho, perquè volia fer-ho per això, perquè moltes vegades jo tinc una part còmica, soc molt còmic, doncs la meva part còmica de natural, que és molt, això és molt guai, me diuen, això és molt guai, que tingues part còmica sense tu fer-la... Sense provocar-la, clar. Sense provocar, perquè la comèdia és més difícil, per a mi és molt més difícil que el drama, però, vamos, a anys luz, perquè ser còmic sense tu pretendre fer la comèdia és lo difícil. Entonces, guai, per això volia fer tot el contrari. I volia preguntar-te ja un futur una miqueta més llunyà. Vale. On vegem a l'Andrés Navarro d'ací 5 anys,
Anem a deixar igual és molt de temps, igual és molt poc, no ho sé, però... Jo, per exemple, 5 anys. no sé què serà de mi d'ací 5 anys, espero que mos tornem a veure i que puga contar-te 20.000 coses més de tot això, però és veritat que hi ha un parell de projectes que espero, per favor, que isquen, que és ficció, és sèrie, i... Això I que igual... mos es contaràs, Per supost, que si això sí és molt, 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 molt guai. Bueno, us pot dir més o menys un poc, estan preparant el biopic de Miguel Ríos, i en principi, si tot va bé, jo seria Miguel Ríos. Uau! Entonces... En primicia mundial, vull dir... Sí, entonces és algo molt, molt guai. Molt guai. I també estàs clavat en algo de Lorca? Sí, ara Algú m'han dit? en uns mesos, sí, en uns mesos tinguem el rodatge d'un cortometratge sobre les últimes 24 hores de Lorca, sobre la mort de Lorca, que m'encanta, que soy super lorquiano. Ves, una altra cosa, jo em vaig graduar, quan vaig fer art dramàtic, vaig acabar fent un monòleg de Lorca, i sempre dia, que ganes tinc de fer algun dia algo, m'apeteix fer Lorca, una obra de teatre, text de Lorca. I ara, veus, així d'això. No és que vaig a fer una obra de Lorca, és que vaig a fer de Federico García Lorca en el cortometratge. I també en aquest moment de l'assassinat, o sigui, de les últimes 24 hores, des de que per això, les últimes 24 hores. Andrés, estàs vivint un somni? Sí, però no és un somni. No vull... Sí, no vull romantitzar això, perquè els sueños són, i els somnis se treballen, es lluiten, i a lo millor es poden complir. Però hi ha un romanticisme en això de mi sueño hecho realidad. No, és un treball, no és un sueño hecho realidad. Són molts anys de treballar, de sacrifici, de deixar moltes coses en el camí, que moltes vegades... Mira, ahir vaig veure un vídeo de Concha Velasco dient «Ahora me pregunto si vale la pena». Ai, la gran Concha. I tots els companys diuen «Com? Claro que vale la pena. Si tu ets la primera que no pots viure, si és que no pots, no se pot». I els artistes tinguem això. Jo, de moment, tinc clar que me val la pena. O sigui, perquè jo moltes vegades te qüestiones a nivell de mare meva, tot el que estic perdent, tot el que estic deixant, tot el que estic... O no, però en aquest moment és que tu pensa que jo, tot el que fa els artistes, el dia a dia que tu veus anar a un cumpleaños, a una boda, a una la llibertat que tingueu, és que no està. O sigui, és que no està, i això és el mínim. Vull dir, és el mínim que pugui passar. I estàs lluny de casa, quan tens una mala notícia, quan passa alguna cosa, siga bona o siga mala, te la donen per telèfon, no estàs. Arriba un punt que també hi ha que treballar molt, és que no estic. És que jo ja no estic i deixes moltes coses, però val la pena? Sí. Després s'acatxa el que dic jo, o diuen corten, i és com, és que sense això me muic. És que jo necessito això, és la meva vida, saps? Entonces... Uau. Sí. Bueno, i nosaltres no anem a deixar que això fora tan romàntic ni tan meravellós i t'hem posat un examen sorpresa. Examen sorpresa. Examen sorpresa. L'examen del bon actor. Bueno, és el tindria superadíssim. A veure, però anem a veure. Això, si no és bé, ho tallareu, Bueno, s'ho pensarem. Xan-xan, música de tensió. A veure. Quina és l'expressió o paraula valenciana que més utilitzes o que més t'identifica? A veure, paraula valenciana... És que n'hi ha O alguna expressió que digues així molt sovint? Sí, home. Sí, home? Sí, home. Veus? El sí, home, vamos. Sí, home. Hasta en Madrid la gastes. I ho traduïm. Sí, hombre. Veus? Meís i... Sí, hombre. Sí, hombre, va. Sí. Ai, mare. Eres més de pagar en efectiu o en targeta? Targeta. Sí. Sempre. És que... I molt mal, Molt mal, perquè n'hi ha que sí, que sé, tinc molts companys i conec molta gent que és empresària i ells me diuen efectiu, que és molt millor que... Però, bueno, targeta. Bueno, no hem vingut a jutjar, hem vingut a preguntar soles. Escoltem, però no jutgem.
Vale, quin és el teu lloc de la Comunitat Valenciana favorit? Podria dir qualsevol platja, vull dir la platja, però és que no tinc un lloc favorit. El lloc favorit és ma casa, és la Pobla, és ma casa. Ja està, si és que no fa És la falta casa, el més. poble, el poble. I la última, xan-xan, quina cosa que farà uns anys el posava super nerviós, super histèric, a dia d'avui amb el temps, la prens així en calma, sense pressa. Dius, ja està, no passa res. Pues m'agradaria dir-te alguna, però és que no n'hi ha. Encara fica tot nerviós? Es que yo eso de pim pam, o sea, aquí y ahora, acción-reacción. Y eso de no perder el temps. Entonces, el que em feu avui així en sense pressa, això és teràpia pura. Però vamos, Ai! se m'ha passat, jo estaria 6 hores més, xerrant amb tu, vamos. Això n'hi ha que repetir-ho. Ho repetirem. Tu, tranquil, que ara quan isca lo de la sèrie i lo de tot, això ho arreglarem. Doncs bueno, Andrés, que ha sigut un plaer xerrar així amb tu. O sigui, hem fet un recorregut per la teua vida, hem après moltíssim de tota aquesta carrera i tota aquesta faena que n'hi ha darrere dels bons actors i grans actors, i que esperem veure triomfant, com ja estàs fent, però més encara en Madrid, en qualsevol musical, inclús en Hollywood, perquè sí, el tope el poso un mateix. Així que moltíssimes gràcies i, com se sol dir en escena, molta merda. Moltes gràcies a vosaltres, moltes gràcies a tu. De veres, ha sigut un plaer enorme. Fins pronte.